En homenatge a Santa Cecília, patrona de la música, aquest cap de setmana la banda municipal Clau de Vent va oferir un concert al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant. En ell van tocar diverses peces noves assajades per l'ocasió. El concert va tenir lloc a 8:15 del vespre i, tot i el mal temps del cap de setmana, la sala va acollir una gran quantitat de públic que una vegada més no es va voler perdre l'actuació d'aquesta banda municipal. Entre el repertori de la banda hi havia Lawrence d'Aràbia, Caravan, Pirates del Caribe o La Santa Espina. En total van oferir 7 peces dividides en les dues parts en què es va organitzar el concert.